Tornem a l'Ebre el dia avui a l'espai de l'entrevista. Contem amb Norma Pujol. Ella ha estat diputada d'Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats en les darreres dues legislatures i també és secretària general de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana. Norma, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Sempre un plaer estar als vostres estudis. Explicàvem que has estat diputada en aquestes dues darreres legislatures i ara has revalidat aquest segon lloc a les llistes d'Esquerra Republicana, a la circumscripció de Tarragona. Satisfeta d'haver revalidat el segon lloc? Bé, molt, molt agraïda i honorada de que especialment la militància de la Federació d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre hagi confiat una altra vegada en mi per encapçalar la llista a nivell de Terres de l'Ebre, que després una vegada confeccionada conjuntament a nivell de demarcació, doncs torno a ocupar el segon lloc al costat de Jordi Salvador com a número 1. I per tant, pues, un plaer tornar-hi, una enorme responsabilitat una vegada més, però també molta il·lusió de poder continuar la feina començada a Madrid. També trobem representació ebrenca a les llistes del Senat, en aquest cas en Jordi Gasani. Sí, la veritat és que també em fa molta il·lusió a poder fer tàndem ebrenc, diguéssim, per aquestes eleccions espanyoles en una persona com Jordi Gasani, una persona que ha sigut indubtablement un lluitador i una cara visible també de la lluita per la República Catalana i la independència, actual president de l'Associació de Municipis per la Independència, i també un company de partit i de lluita per aquelles demandes històriques del territori, que el fet de poder anar colze a colze en aquestes eleccions espanyoles, que presentem conjuntament i que segur que podrem fer molts actes plegats, doncs la veritat és que un veritable plaer. A les últimes eleccions vau aconseguir dos escons, vau aconseguir ser també la primera força a la demarcació de Tarragona. Confieu en revalidar aquests resultats d'ara fa 4 anys? Lògicament, el nostre objectiu és tornar a tindre dos diputats per la demarcació de Tarragona per Esquerra Republicana. És evident per això que el context no és el mateix que el 2019. El que sí que tenim clar és que nosaltres anem a totes i el que volem fer és continuar la nostra feina a Madrid, la nostra lluita pels drets i les llibertats i la lluita per la independència del nostre país. En els teus últims anys hem pogut seguir a vostè fent moltes intervencions al Congrés, també en diverses comissions. Quin balanç fa d'esta legislatura, sobretot en aspectes que afecten directament a les Terres de l'Ebre? Bé, ha sigut una legislatura, i ho sabeu de sobres, molt complicada, en una pandèmia que realment ens ha afectat a tots i a totes i també ha afectat la manera de treballar durant aquesta legislatura, en un confinament que feia molt complicat a Madrid. Malgrat això, considero que han fet moltíssima feina. Personalment, he pogut portar al Congrés dels Diputats temes històrics que afecten el dia a dia de les persones de les Terres de l'Ebre. Aquí podríem parlar de temes de protecció del Delta de l'Ebre, de l'Oficina de la Seguretat Social de Móra d'Ebre, temes de seguretat nuclear i això, temes de trens. Això pel que fa a nivell de Terres de l'Ebre, però bueno, personalment he estat portaveu a la Comissió d'Infància i Adolescència i també a la Comissió de Drets Socials i Drets de les Persones amb Discapacitat, el que m'ha permès fer una feina sectorial en l'àmbit, podríem dir, a grans trets dels drets socials, però també sobretot molt focalitzat als drets de la infància, de la qual hi ha una feina començada, un treball conjunt en moltes entitats i associacions del sector. I realment hi ha molta feina feta, però queda un llistat de coses pendents que el que voldria és continuar fent i acabar. Hem sentit també parlant d'aquests temes nuclears que vostè ara ha nombrat. Creu que el Ministeri està fent prou feina per a aquest tancament ja en aquest plaç de les centrals nuclears d'Ascó? Bueno, el que tenim és un calendari pactat entre empreses que gestionen les nuclears i el govern, no? És un calendari que està pactat, que el que nosaltres diem sempre, o jo personalment, i això m'ho heu sentit dir sempre, és que davant d'aquest calendari de tancament, el que hem de fer, la nostra responsabilitat i la nostra lluita és que quan arribo l'hora de la veritat d'aquest tancament hi hagi una diversificació econòmica i una creació de llocs de treball de qualitat a les zones nuclears. I mentrestant, el que hem de garantir també i hem de lluitar és perquè dins de les centrals nuclears hi hagi tota la seguretat
que es necessita, però no només dins, que és veritat que les empreses de les nuclears han fet la feina en quant a la directiva Euratom, a canviar tots els sistemes de seguretat, a modernitzar-los, etc. Però hi ha una feina pendent, que és tot allò que té impacte en quant a les emergències nuclears exteriors i la seguretat nuclear exterior. Aquesta ha sigut una dels meus pilars a Madrid, que he reivindicat, que fins i tot he interpel·lat al Ministeri d'Interior, al ministre d'Interior, al ministre Marlaska, i que el que han vist és que no tenen cap intenció d'actualitzar els plans d'emergència nuclear exteriors i, per tant, nosaltres continuarem sent una mica la gota malaia, una mica la caparreta, si m'ho permeteu, per posar aquest tema al centre del debat de les polítiques que encara formen part de les decisions que es prenen a Madrid. Per tant, per nosaltres, el tema de la seguretat nuclear és un tema imprescindible i un tema a millorar i continuarem treballant-lo. Se'ls ha acusat en diverses ocasions a Esquerra Republicana de ser la crossa, podríem dir, del govern de Pedro Sánchez. Què els diria a aquesta gent que els acusa de ser crossa? Jo crec que nosaltres no hem sigut la crossa de ningú. Una cosa que hem sigut Esquerra Republicana aquests últims 4 anys a Madrid és influents. El que hem fet és que les lleis proposades pel govern estiguin millorades cap a l'esquerra, millorades cap al progressisme i millorades cap a aconseguir drets per a les persones en l'àmbit social i també en l'àmbit nacional. Perquè si una cosa hem sigut aquesta última legislatura a Madrid és, com deia, influents i hem sigut claus. En cap cas hem sigut la crossa, sinó que el que hem fet és vetllar per una de les coses per les quals ens presentàvem, que és millorar la vida de la gent. Hem parlat una mica d'aquests temes que han afectat a les Terres de l'Ebre, que heu tractat des del Congrés. En la pròxima legislatura, quins creu que seran els temes per abordar? D'entrada, aquestes properes eleccions del 23 de juliol tenim clar que hem de decidir si Catalunya, si l'independentisme o Vox i l'extrema dreta. I, per tant, Esquerra Republicana ens presentem com una vegada més, com un baluar contra el feixisme, com fa 92 anys d'història que representem el nostre partit, en uns valors republicans i democràtics i antifeixistes. Per tant, aquestes eleccions espanyoles hem de tindre molt clar que quan anem a votar hem de pensar en els drets nacionals del nostre país, de Catalunya, hem de pensar també en la futura republicana, en la futura república catalana, i hem de pensar en aquests drets socials i nacionals dels que us parlava abans. Per tant, jo crec que el 23 de juliol, quan anéssim a votar les urnes, hem de posar a la balança aquestes coses. Catalunya, drets socials, antifeixisme, enfront de l'extrema dreta. Per tant, creu que hi ha molt en joc, no?, aquests dos blocs. Evidentment, l'avançada del que pot passar el 23 de juliol han sigut aquestes eleccions municipals arreu de l'Estat. Estem veient pactes que, la veritat, a mi personalment me fan por, i ho he de dir així. Hem pogut veure al País Valencià l'últim pacte, ara ho estem veient a les Illes Balears, on se poden aliar, el PP i Vox ho fan, i ho fan retallant drets a les persones, i per tant és l'avançada del que pot passar, ens estan avisant, i per tant jo crec que hem de tindre molta consciència democràtica quan anéssim a votar este 23 de juliol. Tots sabem que no és el millor context, no és la millor data, però hem de fer un esforç, d'anar a les urnes i de votar. I jo demano aquí, evidentment, el vot per Esquerra Republicana o qualsevol altra força independentista, perquè al final el que hi ha en joc és Catalunya. Moltes enquestes realment ja estan donant aquesta majoria al PP i Vox. Què creu que podria suposar això, un possible pacte entre PP i Vox per a les Terres de l'Ebre? És una retallada de drets i també una reculada en totes aquelles lleis que s'han aconseguit aprovar al Congrés aquesta última legislatura, que eren una conquesta de drets socials, de drets per a les persones, de millora de la vida del dia a dia de la gent, i també totes aquelles coses que tenen a veure en l'àmbit territorial. Si ara posem d'exemple, per exemple, l'Oficina de la Seguretat Social de Móra d'Ebre, que és una lluita que reivindico, que si ens omplim la boca de l'equilibri territorial i de
de que les zones rurals han de tenir les mateixes oportunitats que les zones urbanes. Això ho representem Esquerra Republicana, ho representem les forces polítiques d'esquerres, però si una cosa representen la dreta és la centralització i que els és igual, no?, l'equilibri territorial. Per tant, este és només un exemple de les coses que poden passar. Jo crec que si tenim alguna oportunitat de que hi hagi un equilibri territorial i de que hi hagi una aposta ferma per la igualtat d'oportunitats a les zones rurals i de garantia de drets i de serveis a les zones rurals, en un hipotètic govern de dreta i extrema dreta, això és impensable. I l'únic que veuríem és com, en lloc de tindre més trens, en tindríem menys, en lloc d'intentar millorar les comunicacions via carreteres o via trens, segurament seria tot el contrari, i el que ells farien és centralitzar les grans ciutats i les grans urbes, com han vist històricament que han fet quan governa la dreta. A mi m'agrada el tema, deixem a banda les eleccions espanyoles per parlar de les municipals. El 28 de maig Esquerra Republicana va ser la primera força en la majoria de municipis de les Terres de l'Ebre i ara, tres setmanes després, els pactes creu que han funcionat per Esquerra Republicana? Bé, personalment molt satisfeta dels resultats de les municipals. Esquerra Republicana continuem sent la primera força en vots i la primera força en regidores i regidors, en conselleres i consellers comarcals. I, per tant, jo crec que l'aritmètica electoral ha fet també que, en quant a pactes, Esquerra Republicana podem estar a govern a molts municipis de les Terres de l'Ebre i, per tant, satisfeta, veient com encara s'estan acabant de tancar alguns pactes als consells comarcals, etc. Però bueno, de moment sabem que podem estar a dos consells comarcals segur a govern, a la Diputació de Tarragona i a molts pobles i ciutats del territori. I, perdó, l'objectiu d'estar a govern no és altre que aplicar els nostres programes i seguir transformant en els valors republicans i els valors democràtics els nostres pobles i ciutats. Quedaria, per tant, per tancar el Consell Comarcal de la Terra Alta? Sí, encara estan acabant d'última el pacte de la Terra Alta, però jo tinc esperança de que Esquerra Republicana podrem ser decisius també a la Terra Alta. Creu que aquests pactes han evidenciat un distanciament entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya? Bueno, jo crec que això és públic i ho sabeu tots i totes, que va haver un moment de trencament i de dinamitació, per dir-ho d'alguna manera, quan se trenquen les confiances arran del pacte o el preacord que teníem al Consell Comarcal del Montsià. Allí hi ha un trencament, una distància en quant a les confiances i, evidentment, no mos queda altra que després d'aquests episodis dels pactes reconstruir aquesta confiança, perquè és evident que els reptes que tenim a les Terres de l'Ebre, els reptes que tenim a les quatre comarques, fan que haguéssim de treballar junts, junts i Esquerra Republicana, Esquerra Republicana i Junts, i per tant aquí sí que convido i estenc la mà a refer aquestes confiances, perquè crec que és imprescindible pel futur del territori, però també pel futur del país, que dues organitzacions polítiques independentistes, com som Esquerra Republicana i Junts, poguéssim teixir noves aliances, consensos i confiances. Parlava ara vostè de consells comarcals, ja és oficial, seran el govern del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Suposo que important per a començar aquest treball ja dels fons de transició nuclear, on els consells comarcals tenen certa importància. Sí, evidentment, el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre serà un puntal en quant als fons de transició nuclear, uns fons que són imprescindibles pel futur de la Ribera d'Ebre i de les zones nuclears i que, per tant, poder estar a govern al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, per nosaltres doncs, era un dels nostres objectius, l'hem aconseguit, estem satisfets i el que toca ara és treballar, com s'ha fet aquests últims anys, pel futur dels pobles de la Ribera d'Ebre, per la comarca de la Ribera d'Ebre, en molts reptes que tenim damunt de la taula, un d'ells és afrontar el futur postnuclear. Com s'està treballant ja aquest òrgan de governança? Ja està avançant, ja s'ha constituït. Creu que ja se podran començar a engegar projectes? Bé, jo no formo part de l'òrgan de governança, sí que n'estic al cas,
per persones de la nostra organització que en formen part, per notícies, i és evident que fa un parell de mesos se va constituir aquest òrgan de governança i damunt de la taula ja tenen nombroses feines i reptes que espero que en els propers mesos comencéssim a veure que surten a la llum projectes realment que puguen tindre impacte en quant a la diversificació econòmica i també als llocs de treball de les zones nuclears. Tornem a parlar, si li sembla, d'aquests pactes que han arribat a les municipals, perquè seran a governs tan importants, podríem dir, com el de Tortosa. Què li sembla? Bueno, jo em sembla que l'oportunitat que ens ha brindat l'aritmètica després de les municipals, pues, després de molts anys, tenim un govern d'esquerres, un govern progressista, un govern en el qual l'Esquerra Republicana tindrem l'alcaldia 2 anys de la capital de les Terres de l'Ebre amb Marc Lleixà al capdavant i, per tant, molt contenta, molt satisfeta de poder fer possible aquest canvi que, com deia, l'aritmètica de les municipals ha fet possible, per tant, legítima i que esperem que vagi molt bé pel futur de la ciutat. Doncs bé, Norma Pujol, secretària general de la Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'espai de l'entrevista. Moltíssimes gràcies a vosaltres una vegada més i fins la propera. I fins aquí el programa d'avui. Tornem demà a la mateixa hora. La informació continua a les 3 de la tarda amb Josep Pitarch. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. We'll be right back.